Vale, doncs estem aquí amb l'Àlex Ardèvol. Ardèvol. Molt bé, ja m'has dit que la primera pregunta et mata una mica. La més difícil. Si et vols presentar. Sí, em dic Àlex Ardèvol, tinc 31 anys, soc d'aquí de Barcelona. I sí que això, en els últims 10 anys he fet alguns projectes Hem pres alguns projectes que crec que són interessants comentar. Sí. I no sé, així més general, sempre m'ha agradat el món de la tecnologia, de l'enginyeria. Vaig arrencar estudiant enginyeria aeronàutica, que de fet vaig fer 3 anys i no la vaig acabar, perquè en paral·lel vaig arrencar una empresa, que si vols en parlem. Sí. Però sí que això, molt background tècnic i sempre m'ha agradat emprendre en projectes de base tecnològica, i és una mica el que he fet en els últims 10 anys. He fet 3 o 4 projectes xulos que m'ha agradat i que m'ha agradat. I ara això, no? En els últims 2 anys he arrencat amb el camí de l'indie hacking, que va ser ens hem conegut, i bé, doncs mira, una nova aventura. Molt bé, perfecte. Doncs vas dir que vas anar a la universitat, vas estudiar aeronàutica. Sí. Us ensenyen a programar? Molt poc, és a dir, recordo que sí que vam fer un parell d'assignatures de programació amb C++, però molt justet i molt allunyat realment de la programació al món real. Però sí, això, vam fer un parell d'assignatures i jo sí que ja havia programat abans per projectes anteriors que havia fet, però sí, a nivell de programació molt justet. I com és que vas tirar per aeronàutica? Ja havies programat abans de començar la carrera? Sí. I et va semblar que igualment... O sigui, no volies fer informàtica, per exemple? No, en aquell moment sí que tenia clar que volia tirar per una carrera tècnica i simplement això, sí que de petit tot el tema espacial, dels coets, dels avions, m'agradava molt i hi havia un grau d'enginyeria aeronàutica que ho feien a Terrassa, que va ser bastant per mi, no? Perquè hi ha la Renfe i això cada dia. Però sí, no sé, com m'agradava molt i la vaig voler fer. I això, sí que... És a dir, a nivell de programació sí que m'agrada, em sembla algo molt útil. Però sempre ho he vist més com una eina que no tant com un fi en si mateix. Vull dir, ni soc un bon programador, sé programar però no soc un bon programador, no? Però sí que m'ha estat molt útil saber programar per poder executar projectes i inclús per saber pitjar, per poder dirigir projectes tècnics, no? Doncs sí que he programat. Però això, mai he tingut una vocació superforta per la programació. Jo igual, quan estava a la carrera, que jo sí que vaig fer informàtica, veies gent que estaven en plan apassionadíssims per la programació, que estaven a la classe i deien, uah, no, agafes això, llavors... A mi m'agradava, però no estava tan apassionat. Jo no vivia per l'enginyeria i per la programació i deia, hòstia, és que poder... no és el teu, no? Però llavors vaig entendre que hi ha com graus, no? Entenc que hi ha com el grau aquest de dir, hosti, m'agrada molt i això és el que vull fer purament programació, i llavors anar al Barcelona Supercomputing i fer no sé què, no sé quantes, i hi ha gent més com nosaltres, entenc que ho veuen, com has dit tu, com un medi, com una eina per treure altres coses i fer productes que la gent vol fer servir o treballar en coses que la gent no utilitza. Tu havies programat abans de... Havia fet de la uni? HTML, Vale. JavaScript sense entendre-ho. Pel teu compte o perquè el col·le tenia alguna cosa? No, pel meu compte, però era, per exemple, JavaScript que no en tenia, o PHP. Vaig fer una cosa de PHP, vaig fer una cosa de phishing a l'institut, bastant... Això no és apropiat per al podcast, però ho diré igual, perquè per les 100 persones que hi ha o les 100 persones que heu vist el podcast, vaig fer un fake Facebook, o sigui, una pàgina de Facebook falsa per robar passwords. En PHP per robar passwords. I llavors em vaig entrar en un xat, el TerraChat, que hi havia gent bastant degenerats, pobres. No, ells estaven fent la seva cosa allà, no? I jo vaig dir, provaré, i deia, en plan, alguien quiere hablar, no sé què, soy chica, no sé què, i entraven, i entraven al seu password, i llavors entrava al Facebook seu i la liava i ja està, perquè tenia 15 anys, i era en plan, això trobava que era la cosa més divertida del món.
I a part d'això, clar, no entenia el que era el codi aquell. Poder m'estava fent phishing a mi, que crec que no. Però al YouTube, en plan... Has tornat a fer phishing? No, mai més. Mai més. Me'n vaig allunyar bastant del món hacker, diria. Que tot no és pràcticament no ser hacker, però bueno, això. Però sí. No. I llavors, carrera, i llavors vas treballar o vas anar directament a projectes? No, és això, és a dir, jo vaig... O sigui, a primera carrera vaig arrencar una empresa que es deia Clex, que bàsicament el que fèiem era... O sigui, vam dissenyar un producte físic, o sigui, era hardware, era un comptador que es connectava a les xarxes socials de restaurants, hotels, cafeteries i tal, i mostrava en temps real quants seguidors, o quants followers o quants likes tenia el teu negoci. Llavors, tenia la seva gràcia perquè era un dispositiu que ensenyava alguna tan digital com un like o com un follow amb un display totalment mecànic. S'utilitzava aquest sistema dels aeroports, que són com uns labs. I tenia la seva gràcia, vull dir, perquè feia el soroll, era molt icònic, era molt nostàlgic. I llavors em vaig ficar amb aquest projecte mentre estava amb la carrera. Llavors ho vaig anar compaginant com podia, però va haver un punt on ja érem unes 10 persones a l'equip, havia aixecat inversió, estava ja fent tot el setup de la fàbrica a Shenzhen, que era on produïem el producte. I llavors simplement, no és que jo prengués en un moment donat una decisió conscient de deixo la universitat per ficar-me en aquest projecte, sinó que vaig anar mantenint-ho en paral·lel i va haver un moment que ja em vaig donar compte que estava molt més a l'oficina i treballant que no anar a la uni, i més això, com que era a Terrassa, no era fàcil que m'escapi un moment, faig un parell d'assignatures i torno. I llavors va haver un dia que anem a ser conscients, vull dir, potser fa un mes que no vaig a la uni o 2 mesos, i ja està. I llavors això més o menys va ser a tercer de carrera. Que és 21, no? Amb 21 anys. Sí, amb 21 anys. Llavors ja em vaig dedicar a Clex, que va ser la primera empresa que vaig muntar. I ja està, i de fet mai vaig dir adeu mai vaig comunicar a la uni que m'anava, llavors no tinc molt clar el meu expedient. Com estarà encara estudiant? No ho sé, un dia em passaré per allà. Hola, bueno, vinc a la classe de com es diu, de propulsors 4. Sí, era la que tocava. I em sona això el nom de l'empresa no, però els marcadors aquests, va haver una època que... Jo me'n recordo, l'època més viral dels pokés, diríem viral, que era quan estava de moda el poké, sempre hi havia algú que tenia el marcador aquest. Sí, és un target molt de lloc de poké, sí. I vas els primers o...? No, o sigui, jo vaig ser el segon. Jo quan em vaig ficar amb la idea, hi havia uns francesos que havien arrencat a fer alguna cosa similar, però molt més limitat, bastant més lleig, ho venien molt car. El tipus de tecnologia que utilitzaven, o sigui, era dels primers productes enfocats a consumidor que utilitzaven tecnologia d'Internet of Things. I llavors, en aquell moment, ells tiraven per una placa d'Arduino molt cutre amb un mòdul wifi enxufat, que això feia que fos molt car. Ells ho venien com a 400 euros del 2021, vull dir que és molts diners. Que era pasta. I just hi havia alguna startup que estava arrencant als Estats Units, que tenia un mòdul wifi i tal bastant potent. I vaig dir, hòstia, jo crec que ho puc fer millor, més barat, ho puc promocionar millor. I llavors vaig arrencar per aquí. I més endavant van aparèixer uns anglesos que també tenien un producte molt similar al nostre, i una mica els tres que competíem. I quan us van treure inversió va una acceleradora? Com va anar? Sí, a veure, era una època que jo tampoc tenia ni... Jo era molt innocent, que això pot ser un avantatge per emprendre, perquè no ser molt conscient i tenir aquest punt d'innocència crec que pot ser un avantatge, perquè fas coses que potser no faries, però jo en el meu cap era tot molt fàcil, és a dir, jo feia un prototip, de fet em vaig gastar tots els meus estalvis en fer un prototip, que en el meu cap aniria a la puta mare a la primera, i
volia fer una campanya a Kickstarter per finançar la producció, no? L'esquema era aquest, no? I em feia ric, sí. I llavors el que va passar és que jo vaig gastar-me tots els meus diners amb un prototip que anava a la meitat dels cops. I llavors, hòstia, em fa falta ja iterar més. I llavors aquí vaig aconseguir inversió d'una acceleradora que es diu Barcelona Ventures, que no és molt coneguda, però ells el que feien era... estava liada amb una altra acceleradora americana que es deia ANSA Ventures, i llavors era com un programa de 4 mesos que t'invertien una part inicial i llavors feien com un mentoring i anaves al final del programa als Estats Units, a San Francisco i tal, a fer com el pitch day, intentar aixecar inversió i tal. En perspectiva, em va anar bé perquè vaig aconseguir inversió inicial i vaig poder iterar bastant el prototip. Vaig substituir allà l'empresa inicialment als Estats Units perquè per fer Kickstarter en aquell moment no podies fer-ho amb una empresa espanyola. I va ser fàcil de fer-ho? Sí, superfàcil. De fet, molt més fàcil que muntar aquí la SL. Hòstia. Sí. I llavors ja està, em va ser útil per això. Després sí que és cert que era molt early encara per aixecar inversió americana i tal, però em va servir per anar iterant el producte i tenir alguna cosa més preparat per si calia fer el salt a Xina i fer tot el setup de la fàbrica i muntar tot. I la idea era llavors fer com un Shopify que es vengués online i... Sí, o sigui, en aquell moment era el producte que el veníem, entre 350 euros i 400, un sol pagament. I llavors bàsicament el que fèiem era vam desenvolupar un algoritme, era venda per internet, i vam desenvolupar un algoritme que bàsicament detectàvem, utilitzant Yelp, TripAdvisor, quin era els locals més hipsters, més trendy, d'aquests de cafè de 4 euros, que era el nostre target. I llavors fem campanya de mailing a tota Europa, a tota aquesta gent. Vaig mirar, vam arribar a enviar com quasi 500.000 o 600.000 correus. I contestaven? Perquè aquella època... Sí, bastant. I a part era una època amb tot el tema dels filtres per protecció d'IP no estaven tan desenvolupats, llavors arribaven més a l'inbox. I llavors teníem un equip de comercials que sí que dels que responien anaven a Pinyón i fèiem demos i tal. I sí, el plan que teníem era fer una producció de 1.000 unitats. Llavors jo vaig aixecar inversió privada, que va ser... El meu plan era aixecar inversió privada i fer preventes. I amb això finançar la producció a Xina, que ara en perspectiva era molt arriscat aquesta jugada, perquè al final produir un producte de hardware és molt complicat i més en una fàbrica xineta. I llavors era molt arriscat, al final va acabar patant tot, però vam fer això llavors, vam vendre les 1.000 unitats, vull dir que la demanda estava, i llavors amb aquests diners, més la inversió privada, vam anar a produir això a Xina. I es veu quedar a les portes de fer fàbrica pròpia. Sí, el que teníem era diferents proveïdors, que clar, al final un dels challenges d'aquest producte era que calia una inversió forta perquè produir els motllos per injectar el plàstic i crear les peces és molt car. Un motllo d'aquests et val 50.000 euros. Ostres, perfectament. Llavors teníem diferents proveïdors, en teníem els motllos, en teníem un altre proveïdor amb l'electrònica, diversos proveïdors, i al final tots ho enviaven a la línia d'ensamblatge, que era on s'ensenyava tot el producte. Era un producte molt complicat de muntar, moltes peces, molta mecànica, perquè tot era... La part xula del producte era que era molt mecànic, i ho feia molt icònic i molt especial, però també era molt complicat fer això. I postventa què haguessis fet? Per exemple, haguessis fet tu... O sigui, clar, perquè pot haver-hi problemes, no? Hi ha part de garantia... Clar. Sí, a veure, realment era una època que tampoc hi havia massa plan. O sigui, anava bastant a salto de mata.
segurament cometent tots els errors que es poden cometre. Però sí que és veritat que, bueno, sí que el que ens va acabar passant és que vam acabar tenint algun problema de producció amb algun proveïdor xinès, no? Que ens deia que sí que ja ho tenien i mai arribava la peça, mai arribava. Molts clients van començar a ser impacients, no? Perquè havien dit que en 3-4 mesos arribaria el producte i no arribava. I llavors molts ens van començar a dir, escolta, necessito que un refund del producte, i evidentment ho fèiem perquè ja havia passat molt temps. I llavors al final tot va convergir i s'acaba enquistant. Ens vam descapitalitzar bastant perquè molts clients ens demanaven que tornéssim al producte, la part de producció no sortia i després, al final és una mica la gota que va formar el vas va ser aquest, no? Que hi va haver un problema amb un proveïdor que mai sortia. Però realment era un tema que a nivell d'estructura d'empresa no estava ben muntat. Jo tenia tota la responsabilitat, no tenia sí que tenia un equip molt treballador, però no tenia uns socis que pogués realment delegar molta responsabilitat. Llavors una mica feia de CEO, feia de CTO, feia de cap de producció, feia de part financera i al final ens vam trobar en una situació on es vam quedar sense diners. Llavors va ser dur, va ser un viatge molt intens tant en la creació i en tot el que vam fer com en tancar l'empresa també. Però vam poder tornar molta part dels diners i va ser un viatge molt intens i molt interessant. I llavors aquest deute ja no es queda a l'empresa? No, ja està, sí. Ja dic, al final, en la majoria de particulars vam fer el refund. Jo sí que tenia, en aquell moment tenia un soci, un soci distribuïdor, que era el que tenia la distribució per a Espanya, que en aquest cas sí que havia fet un encàrrec més potent i eren més diners, però al final vam acordar i li vaig vendre, per compensar el deute, li vaig vendre aquest algoritme que t'he explicat que pillava els locals trendy per vendre i llavors li vaig vendre aquest algoritme per a la seva empresa i vam compensar així el deute i de fet amb ell tinc molt bona relació, no sé, tants anys després i van seguint veient i superbé, la veritat. Hòstia, doncs molt bé, va sortir bé al final, no? Sí, ara vaig patir com un cabron, I més jove, no? Clar, el primer projecte que no havies treballat a cap empresa abans. No, clar, tot ja de cop. Sí, va ser molt dur, però també vaig viure molta experiència. Vaig viatjar molt a Xina, vaig anar als Estats Units, vaig conèixer molta gent, em vaig donar d'hòsties heavy, però vaig veure que m'agradava, que tot i que era molt innocent, no? En aquell moment i pensava que tot seria molt més fàcil. Vaig veure que no ho era tant, però que m'agradava i que veia que podia fer una nova iteració, no? I ja no he pogut muntar una altra empresa, que al final és el que vaig acabar fent, i fer un pèl millor el proper cop. Hòstia, molt bé. I tinc una pregunta, perquè hi ha un projecte que a mi m'agrada molt, dels teus, que em vas explicar, perquè tenim un amic que té un projecte similar i tot, que és el de la selectivitat, el que vas fer, els exàmens de la selectivitat, que es deia selectes.cat. M'agrada molt perquè em va pillar a mi quan jo estava fent la selectivitat. I vaig dir, ostres, que guai, no? Que m'he muntat i tot, i conèixer després va ser com tancar un cercle d'aquests de coses. I clar, és una idea que a mi també em va venir, però és una idea d'aquestes que dius, hòstia, mai la persegueixes perquè dius, no, deu ser molt complicat, no? I segur que molta gent pensa en això, no? Que bàsicament és recopilar els exàmens de la selectivitat a Catalunya i a Espanya, si volguessis, dels anys anteriors, per tal de que cada any, quan els nous estudiants han de fer la selectivitat, una manera en la que s'estudiés fent servir aquests exàmens de l'any anterior per practicar, no? I el que existeix, ara sí que existeix una cosa molt ben parida, però abans eren pàgines web merdes, cutres, i clar, fer-ho bé i així era com un repte que a mi també se m'havia acudit, però no ho vaig fer, i tu ho vas fer. Sí. Bueno, va ser amb un altre amic, que es diu Oriol, que això, que els dos vam veure, o sigui, hi havia la pàgina mítica, que era selecat.cat, que és molt mítica, però és molt cutre, no? És una gralla infinita i tal,
i és tan cutre que té les estadístiques obertes. Llavors, una mica el que... Encara? No sé si encara. Encara, sí. I llavors el que vam veure era això, no? Que tenia un munt de tràfic, o sigui, tenia els mesos previs a la CL quasi $500,000 de visites. Ostres, I no tenia ni anuncis, no tenia res. Sí. I llavors aquí vam dir, hòstia, crec que podem fer un producte 10 cops millor, no? per competir amb ell. Clar. I sí, ens vam posar i vam estar en aquest projecte un parell d'anys, un parell d'anys, però vam tenir bastant... És a dir, vam tenir èxit per una banda perquè realment vam arribar a tenir 25.000 alumnes registrats. Ostres. Que Déu-n'hi-do. Registrats, que no visites, no, sí. Registrats. Per tant, hòstia, són números increïbles. Ara en perspectiva, en aquell moment era... I més en català, que no és una cosa global. Clar. Ara 25.000 dius, bueno, però clar, en aquella època, localitzat a Catalunya... Sí, era un market share enorme. Sí. L'únic que nosaltres no vam saber trobar com monetitzar això. Vale. I també, que és un canvi de concepció, no? que teníem per nosaltres, amb l'Oriol i jo, era una pàgina web, allò. No teníem tant la concepció que era una empresa o una startup, era una pàgina web i vam dir, bueno, a veure si podem treure 4 duros amb això, vam provar anuncis, 4 xavos, vam provar de vendre roses per Sant Jordi i vam descobrir el submón superturbi de la gent que gestiona les roses per Sant Jordi, vam vendre viatges de final de curs, un altre mundillo també increïble. Vam provar tot això i no vam trobar una manera clara de monetitzar. O sigui, teníem moltes visites, teníem molts registres, però no sé, potser estan traient a l'any 2.000 euros o 3.000 euros a l'any. I llavors vam estar un parell d'anys, al final ho vam deixar, i de fet em fa molta il·lusió que amb el grup d'Indie Hackers hagi conegut el siguiente relevo del projecte. I això va estar bé. Hòstia, molt bé. Això era abans o després de Clex? No, això abans. De fet, un dels motius que ho vam deixar és perquè jo també em vaig posar amb Clex. I ja tota la meva atenció estava posada a Clex. Estàs molt bé. I després ja ve directament l'agència, Òmnia? Bueno, llavors, quan acabo Clex, jo mentalment estava agotat. I llavors el que va passar era que jo havia treballat amb una gent, amb una empresa que es dedicava a optimitzar els motllos, aquests que t'explica que eren tan cars. Hi ha una part que és molt important, que és perquè el motllo, tota la part de disseny, la vam fer dins l'empresa, però hi ha una part que és molt específica, de com has d'adaptar les peces perquè el motllo, perquè pugui sortir la peça del motllo. Llavors s'han de posar uns angles per poder sortir, llavors és com un treball molt fi. Llavors jo havia col·laborat molt amb aquesta gent i com que era el meu projecte i tal, vaig ser molt pesat amb ells, molt perfeccionista, que això no està bé. Aquí sí que em va servir a la uni, vam tocar un programa que es diu 3D Works, un programa d'edició 3D, i tot el disseny el vaig fer amb aquest programa. Llavors era el mateix amb el que treballava aquesta empresa, llavors era molt piqui jo amb qualsevol cosa i tal. Llavors quan vaig tancar l'empresa, amb Clex, aquesta empresa em va oferir feina. Era espanyola o era...? Era espanyola, sí, em va oferir feina. Llavors jo en aquell moment no tenia ganes d'entrar assalariat a l'empresa, però sí que vaig parlar amb 3 amics de la universitat i els vaig proposar això, de muntar una agència. Hòstia, no paraves. Sí. No pares. Però clar, penso al final que per mi va ser molt divertit, perquè venia d'estar gestionant marrons tancant Clex, a treballar amb 3 amics que treballàvem dur i tal, però ens passàvem superbé, fent projectes... Aquí vam tocar una mica d'electrònica i d'Internet of Things per una mica el que havíem tocat amb Clex i també hardware en si. Una mica el que no sé, Charan, I
I bueno, va estar divertit. O sigui, en aquell moment treballàvem amb un despatxet que ens van donar en una escola de música, que era, o sigui, era molt graciós tot, anàvem super scrappy. Aquí a Barcelona? Aquí a Barcelona, sí, que recordo que clar, havíem de soldar peces perquè fèiem plaques bases i electrònica, col·locant-nos amb tot l'estany, saleta petita... Molt bon record. Llavors, aquí vam estar potser un any i mig. Vale, bé. I llavors una mica sí que aquí, jo en aquell moment es començava a despertar una mica tot el que ara ha sigut l'onada de ChatGPT i tot això, no? Que són els models per tractar llenguatge, es començava a despertar. Llavors jo vaig veure que era un sector que m'agradava i que... Que era 2019? 2017-2018. Ah, vale. I llavors aquí vaig dir, ostres, vaig a mirar una mica a veure què hi ha. Llavors arran d'aquí sí que vaig conèixer els meus socis d'Omnios, que és l'empresa que vaig muntar després, focalitzada en VIA, i llavors aquí és on vaig fer el salt a Omnios. Però sí, vaig tenir com aquest anyet amb aquesta agència, amb els amics de la universitat, que es deia Avant, i va estar molt bé, va estar molt divertit. I però què veníeu? O sigui, era com una... Sí, fèiem consultoria a implementació, doncs, no sé, des de... Per exemple, vam treballar amb Simon, que fan endolls... És Olot. Ah, doncs mira, sí. vam córrer amb ells, que volien fer doncs, un endoll que ja portava la part de càrrega USB, o sigui, el transformador ja integrat i no connectaves directament amb alterna, sinó en continu allà per USB. Doncs fèiem el disseny de la placa base d'això o fèiem un estudi per indicar com s'havia de desenvolupar. Com una prova de concepte? Proves de concepte i prototips, no? No sé, per exemple, també amb un altre client, coses molt random, d'una gent que feia una màquina per etiquetar macetes. Testos. Testos, i era una màquina que enganxava la pegatina. Doncs, fet el disseny d'aquesta màquina. Ah, guai. Sí. O, per exemple, també una que va ser bastant graciosa, d'Aedo, que és la marca aquesta de taekwondo coreana. Ah, sí. D'Aedo, en una inspiració d'innovació, va voler fer una màquina per testejar els petos, que bàsicament era un braç robòtic de 3 metres que feia com un martell i aplastava el... Llavors vam col·laborar amb una empresa que feia el disseny de la màquina, la part mecànica, i nosaltres ens encarregàvem de tota la part de gestió del motor, tota l'electrònica, una aplicació per controlar la màquina i tal. Llavors és un dels... Era una mica lo que nos echaran. Sí. Però bastant creatiu, no sé, com a agència creativa de hardware... Sí. Està molt bé. Sí. Ja et dic que ens ho vam passar molt bé. Sí. Va estar divertit. Molt bé. I després ja vas... Perquè, clar, una de les preguntes que t'he enviat, una part important era això d'Omnios? Omnios, vale. Que és una agència, com has dit, d'IA, que la vau agafar ben bé al moment punt, al moment abans de tot el boom del ChatGPT i tot això, i vau engegar això. I eren projectes per clients... Sí, o sigui, aquí el que vam veure bé era això, no? El 2017 i 2018, si tu mires a directoris aquests de papers, no? Com Archive o tal, tu veus que hi ha una corba que comença a créixer de publicacions científiques de nous models que poden tractar text. És a dir, fins ara tota la part d'IA s'havia aplicat molt a dades estructurades, a números, no? I feies models predictius de venda, de pricing i tal, però sempre eren números. La part textual no hi havia eines per poder tractar això. Llavors, el 2018 surt un paper molt rellevant que es diu BERT, que és un nou model de llenguatge que treu Google, que és molt més bàsic que ChatGPT i tal, era super early, però que et permetia fer categorització de textos, coses molt bàsiques però tractar el text. I van anar apareixent nous papers, no? Llavors una mica la nostra tesi era, és una tecnologia que està com pujant molt, que té bona pinta, no hi ha massa gent que estigui atacant aquest nicho, no teníem cap idea de producte tancat,
però vam dir, mira, anem a agafar aquesta tecnologia, que és com l'advice que mai es dona, no? Que mai arrenquis per la tech, arrenca per la necessitat, no? Vam arrencar per la tech, sí. I llavors vam començar a parlar amb empreses i dir, mira, escolta, explica'ns una mica els teus problemes, què fas, quins processos tens, i nosaltres, amb aquest tipus de tecnologia, que som experts amb aquest tipus de tecnologia, mirarem com et podem ajudar. Vale. I llavors, sí, eren projectes a mida que feien per empreses, sempre, no? Una mica com la nostra idea inicial era, bueno, anem a mirar, estem un temps mirant a veure què ens demana el mercat, sí. I si veiem, no, que 3 clients, no? 3 punts de dades o 4, ens demanen coses molt similars, mirem d'empaquetar-ho amb un producte o amb una solució que és molt més escalable vendre. Bueno, vam fer alguns intents aquí, però principalment és això, o sigui, agència de desenvolupament, i aquí sí que vam treballar amb empreses bastant importants, en el món farma vam entrar molt a saco, amb Ferrer, amb Ipra, amb Angelini, amb Novartis, amb Amgen, amb Alcon, amb sector públic també, amb el Barça vam treballar, amb Fira Barcelona, i al final era això, per posar-te un exemple de projecte. Per exemple, en Fira Barcelona ells tenen un congrés que és el Smart City World Congress, que és la ciutat intel·ligent. Llavors, què passa? Ells es gasten molts diners en muntar equips de gravació per gravar ponències que fan allà, que després tenen 20 visualitzacions a YouTube i se queden ahí i han costat una pasta produir això, no? I ningú ho mira. Que és normal que ningú ho miri perquè són ponències que potser duren 1 hora i mitja, que tu quan vas a buscar informació t'interessa que ha parlat sobre aquest tema i no tens una forma intel·ligent de navegar aquest contingut. Llavors, a més vam fer un projecte que era com una plataforma de vídeo on demand, estil Netflix, però que tractava intel·ligentment el contingut. Llavors, era una plataforma on ells posaven el contingut allà, els vídeos del congrés, i tu tenies eines intel·ligents de cerca. Per exemple, jo vull saber de les 20 ponències que hi ha hagut, que s'ha parlat sobre machine learning o sobre IA. Llavors, tu podies posar-ho en un buscador i et deia, doncs mira, en aquest vídeo, del minut 1 al minut 10, està parlant sobre IA. En aquest altre vídeo, podies comparar diferents ponents, quines temàtiques havien parlat i veure com s'entressaven entre si amb uns gràfics. Sí. Ara potser no sorprèn tant, però en el 2018 i tal sí que grava el seu impacte. I amb embeddings o així? O era keyword? No, primer fèiem un speech to text per transcriure tota la documentació. Teníem models per diferenciar tons de veu i veure qui estava dient què. I després fèiem correlació directa per keyword, additiva i tal, però el que fèiem també era, utilitzant aquests nous models que et comentava abans, com BERT, que començaven ja a treure la poteta, fèiem per tòpic. Hi ha un tema que es diu topic modeling, que tu a partir de keywords explícites pots extreure una categoria. Per exemple, si està parlant sobre machine learning o sobre entrenament de dades, jo puc inferir que la temàtica general és intel·ligència artificial. Que era un salt que en aquella època era bastant innovador. Ara ja tenim molt per la mà tot això, però sí, era el tipus de projecte que fèiem. I al principi, quin tipus d'empreses a qui anàveu a contactar? Perquè com vau decidir això? Clar, nosaltres en aquell moment, un dels nostres socis capitalistes havia estat molts anys treballant a IBM i també teníem altres socis capitalistes més sèniors amb molt bona xarxa i sí que és cert que ens van obrir portes i preguntar, escolta, quins reptes teniu? I aquí també, els meus socis, crec que vam fer un molt bon equip, vam mostrar molta seguretat davant el client i sí que vam poder arrencar algun projecte i després això, si fèiem una bona feina, al final com que eren empreses bastant grans, amb molts departaments, entràvem potser per màrqueting, però després si fèiem el projecte anava bé, internament es parlava, podíem fer el salt al departament de recerca, i llavors vam anar entrant així. I llavors ja era com aquesta roda del boca-orella que ja al final
ja no cal activament, bueno, segurament devíeu tenir algun comercial, però era més, us venien de recomanació, no? Sí, realment això, sí que teníem això, els nostres sèniors feien una part de l'apertura de portes, però després el meu soci, l'Albert, que és una bèstia, és una bèstia comercial, feia molt bona feina allà i sí, a poc a poc vam anar tancant projectes. Vale. I vau arribar, bueno, m'has comentat fora de cames, vau arribar a bastants empleats. Quin és el pic d'empleats que vau arribar? O sigui, clar, jo vaig estar 4 anys i devíem ser uns 25. Ostres, uns 25, sí. Home, és bastant, és agència ja... Clar, o sigui, al final amb 25 tens un burn rate ja bastant alt i bueno, o sigui, ja és una maquinària que has d'alimentar perquè menja molt. Sí. I bueno, sí. Vale. I ara ja no estàs, ho vas deixar, 4 anys vas estar, m'has dit? I algunes raons per les que... Sí, o sigui, al final, he deixat el meu rol com a director tècnic, jo estava com a CTO, segueixo sent soci de l'empresa i vull dir, mantinc la meva posició allà com a accionista, però sí, al final una mica... No és que hi hagués un motiu definitori que va fer marxar, va ser com molt contextual i per diversos factors, però bueno, un d'ells que sí que vaig anar veient és que el nostre model de negoci era un model d'agència de projecte mida. Això el que implica, i més amb el càrrec de director tècnic i de producte, que en el nostre cas ho teníem junt, implica una pressió constant molt elevada i bàsicament viure per sprints, vull dir. Al final era tancar un projecte, havíem d'equipar un equip, no? Desenvolupadors, product owners, tech lead, un DevOps per aquell projecte, que potser durava 4 mesos, no? Arribava un nou projecte. Evidentment, el client ho vol per a mañana, llavors és fitxar un nou equip, un nou squad, amb el que costa fitxar, i fer l'onboarding, ensenyar que treballin bé, tal. Arriba un tercer client, què li dic? Que s'esperi, no s'esperi? Ok, tornem a fitxar. Llavors, és un model que en seguida, si vols treballar amb diversos clients a la vegada, creixes molt en personal. I és molt intens, has de complir molt bé amb les dades dels entregables, i jo crec que això al final, 4 anys, va ser dur. També és cert que en el moment que ho vaig deixar estàvem en un punt on l'empresa estava bastant rodada, l'equip tècnic en aquell moment érem uns 17 i ja estaven bastant rodats, a nivell econòmic estàvem en una bona posició i va ser, mira, ara és un molt bon moment. Mai és un bon moment perquè el CTO se'n vagi de l'empresa, però que ell era el menys dolent de tots. I llavors va ser, mira, escolta, faig un pas al costat, evidentment mantinc la meva posició accionarial aquí, no és que faci un cash out, i molt content, vull dir, l'empresa segueix activa, segueix facturant, segueix creixent, i algo molt xulo que ha passat, comentant amb els meus socis que encara segueixen allà. Clar, nosaltres quan anàvem a vendre en aquell moment, molta part de la venda era evangelitzar, explicar-te que la IA és una revolució, que has de tenir això, que l'impacte serà superalt. Llavors hi havia molta feina de convèncer l'empresa que això era important. Llavors surt ChatGPT i tot el boom de la IA generativa i llavors hi ha un canvi. Llavors és l'empresa que et va buscar, escolta, vull fer alguna cosa amb IA. Digue'm què tal, però vull fer alguna cosa amb IA, no? Llavors ja et fica en una postura molt diferent i també el fet que arribéssim potser massa d'hora a la part de la IA perquè, hòstia, fèiem molta feina d'evangelitzar i tal. Ara s'ha capitalitzat perquè ja tenim una certa imatge en el mercat com a empresa especialista en temes de llenguatge natural i d'IA. Llavors, ja tenim com aquest asset d'imatge de marca que ara estem utilitzant. Sí, ara és molt el cas, se sent molta gent
que venen empreses amb qualsevol consultori i els diuen, escolta, és que ens ha dit que ara s'ha d'aplicar IA. Total. I és en plan, hosti, Paco, és que tens un taller mecànic, no es pot, saps? Clar, total. Que sempre es deu poder, però clar, és com en plan, a vegades volen rissar el risso i posar-ho allà, així com no. Total. De fet, això, l'altre dia, que estava sopant amb el meu soci, amb l'Albert, em deia, clar, al començament, aquestes grans empreses no poden, o sigui, tenen pressupostos que tanquen al començament d'any i que tu no pots treure aquí 50.000 euros per fer el projecte, no? O sigui, han d'estar dins una partida pressupostària. A l'època on estàvem nosaltres no hi havia la partida d'IA. Llavors era, bueno, doncs ho trec aquí de digitalització o tal, i ara sí, ara les empreses estan començant a tenir una partida pressupostària d'IA. Llavors, molt més fàcil si ja tens una partida tancada que pots treure pasta d'IA. Hòstia, molt bé. I has parlat d'un tema que m'interessa bastant, que és el fet de passar d'agència a producte, no? Que has dit que ho vau provar i que és complicat. Per què creus que és complicat? Clar, jo crec que és complicat perquè com per dos angles diferents, val? Sí. Un d'ells, que és el més clar, és l'econòmic, que al final, clar, amb el model d'agència, tu tens un client, fas un pressupost, no? Et fa un primer pagament o el que sigui, executes el projecte i et fa el segon pagament i tu, no, el que has de mirar és que els pagaments que t'ha fet es compensi el teu cost intern del projecte. Però al final els temps són ràpids, no? De quan obtens el pagament per fer això. Clar, en producte, fins que tu no comences a generar diners, pot passar molt més temps, no? Llavors, et cal una estructura financera preparada per poder llançar-te producte. O sigui, entenent que potser el primer any segur potser no tanques cap venda perquè estàs desenvolupant i provant el mercat, o si tanques alguna venda segur que no et compensa per aguantar la teva estructura. Llavors, has de tenir molt més finançament per aguantar tot el temps fins que fas break-even i ets rendible. Llavors, aquest és un challenge, no? Nosaltres no teníem una estructura financera preparada per suportar la càrrega de costos fins a arribar a tenir un producte que generés diners. I després crec que també hi ha una part de cultura de l'empresa i de model organitzatiu que és diferent a treballar amb un client. Al final tu estàs dissenyant, o sigui, estàs molt en contacte amb el client, et fiques fins a la cuina del client per entendre què vol, com ho vol dissenyat i tal, i al final com el centre és un client concret i treballes al voltant d'ells, no? Quan treballes a producte segueix sent igual d'important tenir, o sigui, estar molt a prop del client, no? Però has de fer, al final has de construir un producte que és una abstracció perquè diversos clients puguin utilitzar, vull dir, no està tan adaptat a un sol client, però tampoc ha de ser super genèric que al final no porti valor a ningú. Llavors també hi ha una part de cultura i de com es treballa a nivell de la pròpia organigrama de l'empresa que és diferent. Llavors, no dic que no es pugui fer, però sí que ho has de tenir, jo crec, molt separat, la part d'agència i la part de producte, si vols tirar-ho en paral·lel. Clar, perquè no és tan fàcil com dir, vale, aquest mes tu estàs com a empleat, no? Com a programador, tu estàs en agència, aquest mes estàs en producte, perquè clar, hi ha com un canvi constant, no? Clar, sí, a veure, és com ho vam provar nosaltres, perquè com que era, potser tenim un squad que fins a... O sigui, que entra el següent projecte d'aquí un mes, per tant està un mes parat, aprofitem perquè treballin amb el producte, no? Per no assumir aquest cost directament. Però ja et dic, a la pràctica és complicat, és complicat, sí. I després l'altre gran challenge del producte no és que realment trobis un nicho, un mercat que et vulgui comprar el producte, que és la part segurament és complicada de fer, que trobis el nicho de la banda. Després com construir-ho, doncs en el nostre cas som molt bons desenvolupant, no? I érem una software factory, creàvem software per a empreses, però saber trobar el nicho, saber com entrar en aquest mercat és complicat. I que el temps, i si no tens el finançament, molt difícil. Clar. Sí que és veritat que és això, no? A part és el que has dit, és com assumir
assumir moltes coses perquè no és tan a mida com un projecte de consultoria o d'agència, assumir moltes coses que creus que el client necessita però no massa per no fer alguna que ningú necessita. Clar, i després també la clàssica de l'autoenganyar-te, no? Si tu fas un producte que és molt xulo, segueixes tots els punts del manual, no? De com llences el SaaS, per presentar-ho a client i tal, i clar, un client que diu, ostres, és xulíssim, m'encanta, el producte pot generar l'efecte wow, no? I per tant, tu tot això fas el teu check, vale, això vol dir que tinc validació perquè el client m'ha dit que és l'hòstia i tal. Però fins que no, l'única validació real és que pagui. Clar. Llavors, clar, en el nostre cas, com que fèiem producte B2B i eren empreses bastant grans, no és tan ràpid d'iterar i els temps de tancar els deals són molt llargs a empresa, per això és tan mala idea, jo crec, llançar un SaaS si tens poc finançament ja sobre Enterprise, perquè els temps són llarguíssims. I això, no? Pues, bueno, un dels learnings és aquest, que per molt guau i per molt xul i per molt bé que et parlin, la prova és si paga o no paga. Sí. Ja, és complicat, clar. Que és això, tants d'empleats, bueno, no tants, però vull dir, tenir un equip que s'ha de respaldar, clar. Ara ja passarem més a parlar d'indie hacking i així, que és totalment un tipus de mentalitat diferent. Total. Però clar, una cosa tan estàndard que és com una empresa on hi ha gent que han de cobrar i tot, clar, tu no pots dir ara que el pròxim any estem experimentant amb productes i aquí no entra calés, però clar, això no s'aguanta per enlloc. No, total. Sí. Vale, doncs llavors, 4 anys aquí, i llavors vas fer el pas al costat, tot i que et mantens com a accionista i com a part propietària de l'empresa, diríem, i ara què estàs fent? Què has explorat des que vas deixar l'agència? Clar, bueno, ara jo crec una mica, no, per compensació els últims 4 anys, no, que havia estat molt ficat i tal, volia una època una mica més tranquil·la, tenia ganes de viatge, de tenir més llibertat, no? En el sentit no només de moure'm geogràfica, sinó de poder provar diferents projectes amb menys compromís amb socis o amb un equip o amb inversors. I llavors aquí jo crec que el canvi de l'indie hacking és com molt bo, no? Perquè pots arrencar molt més petit, a més, amb tot el que ha passat en els últims 3 anys, amb eines no-code, amb IA generativa, construir és més fàcil que mai. I llavors, em sembla com una bona etapa que en aquell moment sí que ho veia, no? Em ve de gust ara estar més lleuger i poder fer proves, veure què hi ha. I llavors una mica és el camí que he fet els últims 2 anys. Llavors aquí també molt mentalitat de fer apostes petites a diferents projectes i veure què funciona i a la que veig que tinc certa tracció, doncs invertir una mica més de temps aquí. Fent una mica com mentalitat de VC, de Venture Capital, però amb mi mateix, no? Tinc diversos projectes i vaig mirant segons com tira i si hi ha algun que no tira, fora, intentar no tenir un attachment emocional amb el projecte, no? I tirar-lo. Llavors una mica és el que he estat fent aquests últims 2 anys. És una cosa que m'agrada molt, que vam parlar no fa gaire, la setmana passada o fa 2 setmanes, i em vas explicar tots els petits projectes que tenies, que donaven una mica cada un, no? I em va com canviar bastant la mentalitat, perquè jo ara estava molt en un esperit molt de a tot aquest, o a tot això, a tot aquest projecte, no? I em va agradar molt com m'ho vas explicar, que tenies un que ara pensaves que potser agafaries algú que t'ajudés, que ja n'hem parlat avui al matí i tot, no? I em va fer canviar perquè és això, no? També està bé de tenir aquestes petites apostes, petits projectes, i que mentre no et treguin mitja jornada un, mitja jornada l'altre i al final no puguis fer res, si són una mica, que no existeix el tema dels ingressos passius, però dintre del que cap es pot arribar molt a prop a això, no? I tenir aquests petites coses, petits projectes que van donant i fins que no trobis un que sigui realment el projecte o que hi hagi diversos que donguin bastant, està bé també mantenir-los, no? I això m'ha agradat. Sí. Per mi hi ha una part, no, de
en general per arrencar un projecte, pot ser, no, que t'enamoris d'un problema, no? I llavors no t'importi fer un all-in i agafar compromisos i aixecar inversió, no? Perquè el problema t'agrada tant que no t'importa estar treballant, no? Per buscar una solució, i mira, si al final no trobes la solució, doncs no passa res, t'ho has passat bé perquè t'has treballat amb un problema que t'agradava o que t'importava, però al final una mica com jo ho veig és el més probable quan tu arrenques un projecte és que fracassi. No? Llavors per mi és la primera gran realitat, que el més probable és que fracassi. Llavors, sembla intel·ligent, no? I ara que vivim en un món que cada cop és més fàcil construir, doncs tenir diverses apostes, no? I mirar a veure què enganxa millor. També això, no? Si hi ha un punt on hi ha un projecte que està agafant tracció que dalt, pot valdre la pena en tirar per aquí. Però sí, no sé, una mica el... Sí. Que és com diríem, com la tendència és més a pensar que, clar, a l'agafar una cosa, molta concentració mental tenim amb això, no? Però és veritat que, especialment amb software i amb tots, són moltes coses que poden anar com allò que diuen amb autopilot, no? Vull dir, al final, si ho has fet bé i és una cosa bastant simple, no hi haurà errors cada dia que els clients et diran, hòstia, és que no funciona, no sé què, no? Es pot mantenir bastant allà. El que sí que activament, si tu vols que això escali, has d'estar activament allà, però si el deixes allà amb autopilot una mica, també va bé, perquè vull dir, la gent ho fan servir, i jo una cosa que he notat, per exemple, és que alguna vegada que he fet algun projecte que semblava que mostrava atracció, la gent pagava i al final la gent no ho fa servir tant com et penses, saps? Vull dir, és una eina que sí, que els hi fa servei, però potser ho fan servir un cop a la setmana, vull dir, i ja seria mala sort que només fer-lo servir un cop a la setmana peti tot, malament, no? Total, i a més, seguirem el que deies, clar, el tenir-ho amb autopilot, al final els costos de servidor són baixíssims, doncs encara que sigui un projecte que tens molt poc èxit o molt pocs clients, hi ha una part que et pots aprofitar d'aleatorietat, que de sobte una persona fa un tuit que parla del teu producte i potser guanya rellevància i de sobte, vull dir, i també crec que és interessant, si no tens costos alts de manteniment, deixar-ho en stand-by, actiu, perquè és una aposta, no, que és asimètrica, vull dir, de costos els tens controlats, que seran baixos, però sempre pot disparar-se, encara que tu no estiguis fent un treball actiu, vull dir, és complicat, passa molt poc, però bueno, sempre tens aquesta possibilitat i és un upside que pots aprofitar-te, no? Llavors crec que és com una cosa positiva de tenir diversos projectes, encara que estiguin amb autopilot i activament no arrenquis, que tens aquest upside de l'aposta 100%. I un downside molt controlat que són els 4 euros de servidor que et costa. Sí, 100%. I hi ha algun projecte, algun d'aquests projectes, tens algun exemple que ens puguis explicar? Algun que no sigui gaire secret? No, sí. Mira, per exemple, amb el mateix amic que vam arrencar Selectes, anys després ens vam retrobar per fer un projecte que es diu Safe Boys, que bàsicament aquí el que aprofitàvem era una nova regulació europea que entrava en vigor a Espanya al desembre de fa un any, que bàsicament obligava empreses de més de 50 treballadors a implementar un software intern per gestionar males pràctiques, perquè els empleats puguin denunciar males pràctiques, un canal de denúncies. Llavors, el que vam veure aquí és que el software que hi havia en aquell moment era una merda, i a part de ser una merda era molt car, i a part de ser una merda i molt car, era molt complex perquè estava pensat inicialment per a empreses de més de 250 treballadors, que era on la regulació primer obligava. Llavors, clar, eren softwares que podies tenir 5 nivells de permisos, molts rols, SSO, tot, però que la PIME que fa, no sé, aperitius, no vol i tal, no? Llavors, aquí vam dir, mira, és un nicho interessant i hi ha una part molt bona que
a Europa t'apreta el funnel perquè hi ha una part, hi ha un dia que és obligatori i a més a Espanya les multes eren de les més altes de la Unió Europea. Vam ser els últims en implementar aquesta llei, però som els que més multes posem. I llavors en aquest cas, doncs amb l'Oriol vam dir anem a atacar aquest nicho. Llavors, en un mes més o menys vam desenvolupar el producte. Molt bé. Aquí vam utilitzar eines de no-code. I vam crear el producte i llavors vam dir, teníem una hipòtesi, no? Que era, podem crear un producte molt simple, bastant bé de preu, enfocat a la PIME. I creiem que el farem tan fàcil de fer el sign-up i d'utilitzar-lo que en màrqueting podrem captar aquests clients. Llavors aquí vam provar anuncis a Google, vam provar call d'email i una mica per veure això, si aquesta hipòtesi funcionava de que la persona de HR de l'empresa, que habitualment és qui contractava, faria el sign-up directament, contactaria i tal. Llavors, això era una estratègia, teníem una altra que era més enfocada en venda, que era des de trucar directament a empreses per fer el pitch, i després a través d'advocats i de gestories que ja havien d'avisar els seus clients que aquesta nova regulació entrava, doncs mira, recomanar el meu software i t'emportes una comissió. Molts cops inclús no volíem comissió, era simplement creiem que era un bon producte, per tant el recomanaven. I llavors el que vam veure és un èxit que és un projecte que és un èxit i un fracàs a la vegada, perquè per una banda realment en un mes vam tenir el producte, vam estar un parell de mesos més i vam tancar bastantes llicències, però totes les vam tancar en venda. És a dir, la PIME espanyola vol que et sentis allà amb una presentació, et faran 3 calls abans de tancar l'acord, vol que redactis un contracte, és un procés molt lent, i per tant la nostra hipòtesi principal, que era atacarem aquest nicho i volem fer que sigui molt orgànic i tal, vam veure que no. Llavors, al final, de puta mare, el que hem decidit és que no seguiríem fent créixer això perquè al final és un model d'empresa on et cal molta força comercial i no és el que ens interessava en aquell moment, però tenim bastantes llicències tancades que cada any segueixen renovant. Al final no ens enganyem, és un software que no s'utilitza cada dia, vull dir, cada dia els empleats no denuncien una mala pràctica. Per sort, i per tant és la típica cosa que es quedarà allà, el churn és molt petit i és un recurrent que anem tenint i és una de les apostes que... Sí, petita aposta que hem parlat, no? Sí. Hosti, està molt i molt bé. I jo he notat això que dius de les pimes espanyoles. Que els hi costa, no? Els hi costa. Jo no tinc cap producte així fet per vendre-los-hi, però també per agència, algun servei o així que volíem fer. Estava acostumat molt a fer projectes amb americans, que era en plan, tu sorties de la reunió virtual del Zoom, primer contacte, i ja et deien, la setmana que ja et fem el primer pagament i comencem. I era com, ostres, estem parlant de diners, diners bastant importants, no són 50 euros. Clar. I ells sí, i jo al principi amb els clients anava amb por, deia, sí, jo de la manera que ho faig, pago pagaments per setmana, per no fer-ho molt... I ells, ostres, no, saps què? Inclús un em va dir, saps què? Ja t'envio la meitat ara, així me n'oblido, i quan acabem el projecte t'envio l'altra meitat i jo. Clar. Cap problema, saps? No em firmo. I en canvi, ara m'estic veient amb alguns clients espanyols així per fer algun projecte així més petit i clar, costa més. Costa normal, també ho entenc, perquè clar, els diners que es mouen mercat americà i tot és molt més gran, però bueno, és curiós que jo soc igual, vull dir, quan em toca comprar alguna cosa m'ho miro bé, clar, perquè no et poses allà a posar, inclús et compres un sofà, no? Home, el vas a provar i tot, no? I clar, però bueno, és curiós saber aquesta mentalitat, no? Sí, ja et dic, al final, bueno, sí, aquí tenim una manera de fer negocis més lenta que... Sí, que bueno, aquesta és Europa, perquè també clients francesos, he parlat amb algun client francès i així també és més lent, és normal també, és això, és més... Bueno, és no conservador, però és més això, lent, a poc i tal,
I al final ja s'acaben fent les coses, vull dir que, bueno, no sé, canvi de paradigma. Ja. Sí. Molt bé, espera't, deixa'm mirar... Uah, que professional això, mirant el temps aquí. Bueno, portem una hora parlant, Que hora, xapa. No, sí, superinteressant i encara ens quedaria per parlar perquè tia, es pot treure molt de suc d'una entrevista amb tu, de veritat, Vull dir, hosti, s'ha de fer amb l'Àlex perquè de veritat que sí. Bueno, si vols com a nota final, diríem, parlar una mica d'on et veuries tu d'aquí 5 anys. O sigui, què t'agradaria fer? Què t'agradaria fer que diguis, hosti, això és la direcció que m'agradaria anar? No ho sé. O sigui, ara... Estic molt honest, el que penso. És a dir, ara el que penso és que... crec que els 2 anys que porto amb l'estil de vida o amb el model indie hacker han estat molt bé, no? Perquè he pogut viatjar molt, tinc molta llibertat, puc improvisar plans i tinc molt control sobre la meva agenda, comparat amb quan estava, per exemple, amb Omnios, no? Que tenia una de meetings interminable. Llavors, he aprofitat bé aquests anys, però sí que és veritat que una cosa que m'he donat compte és que no m'agrada treballar sol. És a dir, sí que és veritat que hi ha hagut projectes on he treballat amb l'Oriol, amb socis, tinc clients amb qui tinc molt bona relació, però sí que és veritat, no, que crec que arribarà un moment que em vindrà més de gust, agafar més compromís amb un projecte, amb un equip. Llavors és tot el procés que et puc dir. No ho sé, però sí que vaig notant això, no, de ganes d'agafar un compromís o de projectes més a llarg plaç. Que no sé quina forma pot agafar això, si al final és apostar més per un projecte d'indie hacking que ja he fet o altres maneres, però ja et dic, no tinc massa clar on em veig d'aquí 5 anys. Està bé, sí, crec que és un problema que tenim alguns també, a mi també m'ha passat. Ara em veig també, o sigui, m'agrada molt, compro molt això de la promesa aquesta que algú no sap què és indie hacker, però és una persona que treballa sola en projectes normalment de software, no? I que sense inversió i bastant flexible, que podria ser des de la teva habitació, viatjar, el que sigui, no? I la compro molt aquesta promesa perquè és molt bona, és aquesta flexibilitat, aquesta llibertat, però no tant, com has dit tu, no tant llibertat geogràfica també, sinó llibertat de dir, si aquest projecte no m'agrada o no el veig, l'única persona amb qui tinc responsabilitat és els clients que té si en té. No tinc ni empleats, ni tinc... Uns inversors que... Llavors, si tu vols pivotar i dius, hosti, fas una idea que vens, jo què sé, i de cop un dia, no, ara vull fer una peixateria, pots, saps? Sobre paper, en teoria. Però jo la compro molt, és molt bona aquesta llibertat, però també és veritat que també està molt bé tenir un dia a dia amb un equip, veure que un projecte comú, que pots créixer, no? Tenir aquesta, no rutina, però aquest projecte i aquesta projecció de futur, no? Que clar, amb projectes així tan individuals, per exemple, parlant del déu de l'indie hacking, no? El Peter Levels, trobo que els seus projectes estan molt bé, però no veig l'impacte que fan, no és un projecte que dius, hosti, quin projecte tan treballat, amb un equip que hi ha tantes coses, no és com un projecte una mica buit, trobo. Sí. Jo crec que hi ha com 2 nivells, no? És a dir, tu pots fer un projecte que té un impacte i que fa el món un lloc millor, no? La clàssica de Silicon Valley, que crec que està molt bé, no? I hi ha projectes que, més enllà de la bullshit, sí que poden tenir un impacte real i és molt xulo. Al final s'ha prostituït moltíssim això i ara tothom canvia el món amb un SaaS que, no sé, amb un CRM, saps? Sí. Però, si no, crec que també hi ha alguna molt xulo i molt maco, que encara que no sigui un projecte que canvia el món, el treballar amb companys que per ells és una part important de la seva vida, no? Que és un projecte vital, hòstia, és molt maco. I fer el cafè al matí, comentar la jugada... O sigui, és una cosa, no? Que ara, per exemple, abans de gravar això, estem fent el cafè, està superbé, està molt xulo, no? I ens convertim en els nostres projectes.
Però és diferent estar en el mateix barco, passant-les igual de canutes. Sí. Bueno, és diferent, no? Llavors, jo crec que al final també és una mica per etapes de la vida, hi ha un moment que potser et ve més de gust ser més lliure i més lleuger, després, i et compensa el no tenir aquests compromisos tan forts, i hi ha etapes que potser no. Però, sí, tu encara estàs en etapa de... Tu estàs com a indie hacker... Clar, és que tampoc crec que m'estic deixant portar una mica. Vale. M'agrada... O sigui, va haver un moment que em vaig plantejar, en el moment en què l'agència de software que vaig fer, que era jo sol, simplement fent projectes i tot, vaig veure que començava a créixer i vaig dir, hòstia, una bona opció seria contractar, fer una agència molt petita, però que clar, que en comptes de poder fer 4 projectes cada 2 mesos, per exemple, poder-ne fer 8, saps? I escalar, i a més estava en un punt, bueno, jo no he compartit mai, no crec que, a part no crec que miri el podcast, però just havia acabat de fer de professor en un bootcamp. Vale. No, i vaig dir, hosti, hi ha 2 o 3 alumnes que els he vist que tenen una capacitat d'aprenentatge molt alta, i vaig dir, hosti, seria guai fer un equip, no? Jo m'encarregaria molt més de la part tècnica estàndard, diríem, doncs crear plantilles, crear tot a la regla, saps, perfecte. L'estructura i els estàndards. Exacte, i llavors tenir, a més m'ha agradat molt fer-los de professors, m'ha agradat molt treballar amb ells, encara que si fos el professor, no? I m'havia plantejat això, però clar, a la llarga no és el que volia, saps, no és un... Jo tinc ganes de tenir un projecte meu, de posar a prova la meva creativitat, saps? I dir, ostres, a veure si afegim aquest nou feature, o si tirem, o si venem això així, a veure què passa, no? I això trobo que amb l'agència no ho tenia, saps? Sí que tenia la part de jo vendre l'agència en si com a les aptituds que tenim, les qualitats, les feines que hem fet abans, mira el que hem aconseguit i tot, però no hi ha aquesta part de creativitat de dir, hosti, a veure si la meva visió en aquest producte es transforma en alguna cosa real, saps? I per això no vaig tirar aquest pas. Vaig decidir seguir així. Ara, a la que pugui, sí que m'agradaria. Si veig un projecte que dic, hosti, és que aquest projecte pot anar a alguna cosa que jo crec... I és el que has dit, no cal canviar el món, però simplement això, crees llocs de treball, la gent és com has dit, no? Per la gent és important, si han vingut a treballar és perquè els hi ha agradat, han tingut certa afinitat amb aquest projecte, doncs jo m'hi veig. Però clar, ara mateix econòmicament no és el moment i tampoc seria molt inconscient de mi mateix de fer això. No dir, ara em posaré a contractar perquè ho veig i al final no surt. Perquè m'he de gust. Exacte, i al final no surt res i aquesta persona llavors ha de buscar feina al cap de 6 mesos. No és gaire intel·ligent, però sí, em veig bastant reflexat amb el que has dit. Sí. Doncs bueno, crec que ho deixem així. Molt bé. Perfecte, No, superbé. No és el més llarg del podcast. Tenim una amb en Joan que és... No, amb un altre noi que anava amb mi a classe, que és 1h24, vull dir que... Hòstia, i l'única que s'escolta sencer és la meva mare. Ara he fet... Tinc el costum de saludar-la al final, o sigui que hola mama... Ja està. Bueno, deixem aquí. Gràcies, Àlex.